La revista Serra d'Or del mes de novembre ret homenatge a l'escriptor Joan Perucho en el centenari del seu naixement. Articles de Víctor García Tur i Eduardo Suárez Fernández Miranda afirmen que a Perucho li hem d'agrair que generés una possible branca de la fantasia catalana que alia tradicions antagonistes en què el real i el fictici s'harmonitzen. En Perucho, els suposats s'apropen i la literatura conjura el meravellós i transgredeix els límits del realisme. La periodista Carme Escala se'ns endinsa en el record de la vida i l'obra d'un dels religiosos catalans més destacats dels segles XX i XXI i un dels bisbes més humils que, sens dubte, ha esdevingut un referent per a molts contemporanis. Carme Escales, que va arribar a entrevistar a Casaldàliga, titula el seu article «Pere Casaldàliga, empatitzar amb els febles». Aquest mes es compleixen 20 anys de l'assassinat de l'Ernest Lluch. Joan Escolies ens acosta la figura de l'economista, intel·lectual i polític català que va impactar de ple en la societat del seu temps i en la qual pretenia incidir amb l'objectiu de modernitzar l'Espanya sortida del franquisme. Quan la política oblida la cultura, Francesc Marc Álvaro reflexiona amb un to clarament crític sobre el paper que es dona a la Conselleria de Cultura i dedueix que canviar els responsables d'una conselleria que hauria de ser emblemàtica des del punt de vista del catalanisme a la velocitat que es fa indica molt poc interès per la cultura. Joan Isard ens endinsa en l'origen d'una de les figures més representatives i icòniques del catolicisme, la Verge Maria, amb un viatge al passat que ens du a l'època bizantina i fins i tot més enllà. Ara bé, fa referència a un dels moments de màxima difusió i expressió d'aquesta figura, el Renaixement italià, i ho fa a través de la figura de Raffaello, un dels pintors més destacats de l'època, ara que celebrem els 500 anys de la seva mort. Félix Edu Tena ens relata, a partir d'una conversa amb la crítica i professora de cinema Imma Merino, i des d'un punt de vista necessàriament crític, el paper històric que ha tingut la dona en el món del cinema i, en definitiva, la marcada incidència del patriarcat en el procés de creació que necessàriament condiciona el resultat de les produccions artístiques. Finalment, destacar en aquest número del novembre l'entrevista de Nina Valls a Txell Feixes, corresponsal de TV3 a l'Orient Mitjà, que ens ofereix una visió personal basada en els 4 anys viscuts a Beirut de tot allò que significa treballar en aquesta zona tan colpida per la guerra i haver de topar diàriament amb històries d'una duresa extrema. És per això que ens parla de Dones Valentes, un llibre escrit per a retre homenatge a moltes dones amb les quals s'ha topat durant aquests 4 anys i que l'han marcada d'alguna manera.